Aquest gest, pagar amb targeta, de cada vegada és més freqüent. Els pagaments a través de terminals de punt de banda han crescut més d'un 21% en el 2022, segons les darreres dades del Banc d'Espanya. A què comerç, la majoria de les compres es paguen així. Seria d'un 70 o un 75% en targeta, la resta paguen amb efectiu. No tienes el inconveniente de estar pensando si llevas o no, como la tarjeta siempre la llevas contigo, no andas pensando. Porque también me da un poco de miedo ir al cajero. Apuja també el pagament amb els dispositius mòbils. La gent ha trobat que era més còmode, però no has d'estar també amb una targeta física, que a fin de comptes és el que molta gent vol torrar. El mateix passa a la restauració. Estan pagant en una Coca-Cola, en un bar, un cafè. És còmode perquè controles. El problema és que s'ha notat mucho són les propines. ¿No? La propina del personal ha bajado muchísimo. La mayoría de los locales aceptan ese método de pago y es como despreocuparse de la billetera, uno paga directamente con el móvil, me parece lo más. Encara hi ha negocis, però, que no accepten el pagament amb targeta. Hay pocos, muy poco, porque al cliente es como, y al final lo que tienes es facilitar al cliente dar el mejor servicio posible. Obligar, no pots obligar un comerç a acceptar el pagament amb targeta. Lo que no pots és discriminar, no pots dir pagament amb targeta a un sí, a un altre no, per un import sí, que això també se dona a la pràctica, per importes menores de tal no se puede pagar per targeta, que això ho fan bàsicament perquè tenen un cost d'una comissió del banc. La Covid em va accelerar el canvi d'hàbit. Perquè teníem poca que utilitzar les monodisipies pogués contagiar el Covid, i aquesta, diguéssim, demonització de l'efectiu, un pic s'ha acabat amb la crisi Covid, la gent ha començat a utilitzar molt més la targeta i manco l'efectiu. El nombre de terminals de punt de banda repartits a Espanya creix mentre que davalla el nombre de caixers automàtics, tal com assenyala el Banc d'Espanya. Desapareixerà l'efectiu? Hi ha molta discussió i de fet jo crec que no, perquè és molt arriscat, i ho estem veient ara per exemple en les guerres cibernètiques, és molt arriscat comprometre tots els mitjans de pagaments a que estiguin amb una informació en bits. El Banc d'Espanya apunta que l'efectiu encara és el principal mitjà de pagament dels espanyols.